com que no hi ha una presència de catalans a Madrid en els cossos d'administració i de direcció de l'Estat, tampoc podem accedir ni que sigui informalment a determinada informació, ens trobem realment venuts. Bé, tota aquesta política econòmica de l'estat espanyol té una clara repercussió sobre l'economia catalana i també sobre la de Madrid, evidentment. Madrid cada any és capaç de monopolitzar aproximadament a l'entorn del 80% de les inversions estrangeres que es fan a Espanya. Vull dir de les inversions productives, no de les financeres. És a dir, mentre que Catalunya, tot i representar un 19% aproximadament del producte interior brut de l'estat espanyol, apenas és capaç d'absorbir un 8% d'aquestes inversions estrangeres que es fan a l'estat espanyol. Aquesta xifra també pot variar anualment, però ens movem sobre el 8, el 10, el 12, el 6,5, depèn de cada any. Però veiem que, clar, a veure, suposem que ve aquí un empresari alemany, un important empresari alemany, i s'entrevista amb el Ministeri de torn, en el qual probablement no hi haurà cap català, com hem dit abans, i li diu, miri, jo vull muntar una fàbrica a Espanya, vull invertir, no sé, unes dotzenes de milers de milions d'euros. Clar, el ministre de torn li dirà, bueno, sí, però l'inversor alemany posa com a condició establir-se a Catalunya, perquè coneix la situació geogràfica de Catalunya, la situació industrial de Catalunya, etc., perquè bona part dels seus clients o dels seus proveïdors estan a Catalunya, etc., per 1000 motius. ¿Qué pasa? Que el ministre de torn li pot dir, bueno, sí, establecer su industria en Cataluña pues es una buena opción, pero claro, es que si se establece en Madrid va a tener usted 400 probabilidades más de obtener una subvención. Ya, pero es que yo voy a establir en Catalunya, saps? Perquè que le estoy diciendo, miri, sap què? Doni'm els papers i els omplo jo i... Vull dir, a l'estat espanyol les coses s'acaben resolent d'aquesta manera. Què passa? Que quan un industrial estranger s'estableix a Espanya i veu, per exemple, que aquesta política de subvencions, o per exemple també veu que tant ell, el seu sou, el sou dels seus executius, els seus quadros mitjos, dels seus col·laboradors, dels seus empleats, tindran més retencions si s'instal·la a Catalunya que no pas si s'instal·la a Madrid, home, doncs la decisió està presa fàcilment. Tot i així, hi ha una sèrie d'empresaris agrupats amb una cosa que es diu Barcelona Global, que ens venen a dir que la manca d'inversions estrangeres a Catalunya i de la manca de captació de talent, la responsabilitat o la culpa d'això és de la llengua catalana, perquè els executius que venen de fora no volen portar els seus fills, escolaritzar els seus fills en escoles que parlin català, diguéssim. A veure, els executius, si realment ho són, molt probablement portaran els seus fills al liceu francès, vull dir que no ens vinguin amb milongues. Realment aquí el que està passant és que la política d'inversions, la política econòmica de l'estat espanyol simplement discrimina